Som la Universitat Ramon Llull, una universitat amb valors i compromís social. A la URL diem tolerància zero davant la violència de gènere, l'assetjament sexual i per raó de gènere o orientació sexual. El nostre protocol existeix per prevenir i reparar. Està adreçat a tota la comunitat universitària, estudiantat, professorat i personal tècnic, de gestió, d'administració i serveis. Les conductes poden ser verbals i físiques i poden tenir lloc tant dins com fora del campus. Prevenim a través de campanyes, tallers i formació. Reparem abordant cada situació i aprenent d'aquestes situacions per assolir un sol objectiu: violència zero. Treballem per una comunitat segura. Consulta el nostre protocol a la secció d'Igualtat de la web de la universitat.